I el 7 de juny, en una última jornada inenarrable i amb dos gols de Stoichkov, els blaugrana derrotaven l'Atlètic de Bilbao i, aprofitant-se de la sorprenent derrota del Madrid a Tenerife, aconseguien un doblet històric, Lliga i Copa d'Europa. El Camp Nou vibrava com no ho havia fet mai. La temporada 92-93 començava amb un apassionant Barça-Real Madrid resolt amb aquest gol de Stoichkov en l'últim minut. Una de les víctimes preferides del búlgar ha estat, sens dubte, l'Atlètic de Madrid. En aquella lliga li va fer 3 gols a l'estadi Vicente Calderón. L'equip que també ha patit la fúria dels gols de Stoichkov ha estat el València. Més gols de Stoichkov contra l'Atlètic de Madrid, ara a la Supercopa. Stoichkov abandonaria la concentració de la selecció búlgara per fer-li aquest gol a l'Espanyol. Tot i aquest esplèndid gol del davanter búlgar, el Barça no va poder guanyar a Tòquio la seva primera Copa Intercontinental. Aquest gol de falta de Stoichkov faria guanyar el Barça la primera Supercopa d'Europa. La història del final de la lliga anterior es tornava a repetir. Stoichkov marcava un altre gol decisiu, ara contra la Real Societat, i una nova ensopegada madridista a Tenerife li donava al Barça el seu tercer títol consecutiu. En la temporada 93-94, Stoichkov i el Barça van tornar a córrer cap a l'èxit.
A la Copa d'Europa contra l'Àustria de Viena, Risto faria un dels gols més bonics, vestint de blaugrana. En els moments capdals de la temporada, Stoichkov va ser una altra vegada un jugador determinant. El 27 d'abril, dos gols del búlgar contra el Porto classificaven el Barça per disputar una nova final de la Copa d'Europa, que un mes després perdria Atenes contra el Milà. La quarta lliga consecutiva es resoldria en un altre final d'infart. Amb dos gols de Stoichkov contra el Sevilla, i amb el penal fallat per Jukić en l'últim minut del Deportivo València Riazor. Vinga, l'Ostia! Listo, listo! L'Ostia! Aquesta temporada no podia començar d'una altra manera, amb gols decisius de Stoichkov que van permetre al Barça guanyar la Supercopa Espanyola davant del Saragossa. De mica, Stoichkov s'anava acostant a la xifra mítica dels 100 gols. Gol centenari que arribava en el moment més emotiu contra l'històric Manchester United en la Copa d'Europa i al Camp Nou. Amb 14 gols, Stoichkov és el màxim golejador del Barça a la Copa d'Europa. I el seu últim gol, abans de la pilota d'or, el va fer Stoichkov enmig de la boira a Vigo. Va ser el gol 104, el gol d'un futbolista d'or.